El centenar de treballadors amb salari de l'Ajuntament de Muro han de tornar un 5% del seu sou dels darrers 9 mesos. En total, uns 360.000 euros. La legislatura passada es va acordar una pujada de sous que enguany el Consell Consultiu ha determinat que és superior al que permet la llei. Haver de tornar doblers s'ha indignat els treballadors que en responsabilitzen el batle. Escridassat, va sortir el batle de Muro del ple d'ahir vespre. El motiu? Abans de final d'any, el treballador de l'Ajuntament hauran de tornar un complement de sou que han rebut els darrers 9 mesos. Seran entre 700 i 3.300 euros, depenent de la categoria de l'empleat. Els treballadors estan enfadats perquè, diuen, el batle no vol negociar cap solució. Ens han enganyat, sobretot el batle, que ens va assegurar que aquest doblers no el tornaríem, i els hem de tornar, en aquests 2 mesos hem de tornar de vers alguns companys, en el meu cas, són de vers 1.700 euros. Fa 3 anys, tots els partits a l'Ajuntament varen decidir a pujar el sou dels treballadors per equiparar-los al de pobles de veïnat, tot i saber que la puja era superior a la permesa per llei. Tots els batles que han passat per la sala han pagat aquest complement, però enguany Martí Fornés va decidir dur el compte al Consell Consultiu, que ha determinat que l'augment és il·legal i s'ha de tornar a la caixa de l'Ajuntament. Quan vareu fer aquest conveni en so personal, no vareu tenir en compte en cap moment ni intervenció ni secretaria, però vareu passar per forro tota la normativa i evidentment ara hem de resoldre un problema que no l'han creat en altres llocs. El PSOE, entesa, ara l'oposició, va proposar que els doblers es retallin de la nòmina de desembre, però que es tornin una altra vegada als treballadors i s'aprovi un reconeixement de deute al marge del pressupost.